Per segon any consecutiu, la música i la cultura han protagonitzat els actes del Sant Jordi de la Palma, sense deixar de costat, però, els simbolismes tradicionals com són la rosa o la figura del famós drac de la llegenda que es va passejar pels carrers del poble com una veritable estrella. Els actes al municipi van començar ben d'hora. Al matí, els dos patis de l'escola El Solell es van omplir de canalla per celebrar també aquesta diada. Acompanyats molts d'ells dels pares o mares, els alumnes dels diferents cursos van disposar paradetes per tota la pista inferior, on venien manualitats fetes per ells mateixos, amb l'objectiu de recaptar fons per Solidança, una associació sense ànim de lucre dedicada a la inserció sociolaboral de persones en situació de vulnerabilitat social. Aquesta associació és membre de la cooperativa Roba Amiga, els qui treballen per millorar la gestió i el reciclatge del residu tèxtil. D'aquesta manera, l'objectiu solidari dels alumnes del Solell és ajudar a la inserció sociolaboral de col·lectius en situació d'exclusió social de l'àmbit local, a través de la millora de la sostenibilitat ambiental. També, a més dels punts de venda exteriors, els alumnes de quart van representar al gimnàs de l'escola la ventafocs del segle XXI pel mòdic preu de 2 euros l'entrada. Entitats com la Colla de Geganters de la Palma, els Pessebristes, la Peti o la Germandat de Sant Isidre van voler participar en aquesta festa amb exposicions variades perquè els nens i nenes es vagin familiaritzant amb les associacions i entitats culturals que hi ha a la Palma. El Punt Jove, la Biblioteca Municipal i la Unió Esportiva La Palma també van ajudar ampliant la diversitat temàtica de la festa. Aquests últims, per exemple, van ocupar bona part de la pista superior, oferint cursos i tallers de futbol, a més de vendre galetes en una parada situada a la pista inferior. Si vol gravar alguna de les que han fet, aquí n'hi ha 2. La Palma es la mejor! ¡Oe! ¡Oe! Tarda, un cop acabades les activitats del Solell, la plaça Cervantes va acollir tota l'efervescència d'una festa on les entitats i comerços del poble també hi van participar. Des de la Biblioteca Municipal fent entrega dels premis del lector de l'any i oferint els serveis de Biblio-Outlet, la biblioteca o una exposició del Club de Lectura, fins a la confraria de la Vila del Pingüí que va fer difusió del programari lliure i que va regalar DVDs amb tot tipus d'obres artístiques amb llicència oberta, o l'Assemblea Territorial de la Palma, venent diversos productes de marxandatge, a més d'oferir la possibilitat als més petits de pintar un gran mural carregat de simbolisme amb el drac de Sant Jordi i una gran estelada. Una iniciativa que ja es va portar a terme l'any 2012 i que aquesta vegada s'ha consolidat, amb una resposta més ferma de la gent i un feedback propositiu. Des de la Regidoria de Cultura pensen que aquesta és la línia per la que s'ha de continuar els propers anys. Bé, de moment pensem que estem molt satisfets de com està anant la resposta, no només de l'afluència de gent que està havent-hi, sinó sobretot de la voluntat de gent de participar-hi, no? Tant dels músics que s'han ofert per poder ser presents avui aquí, com també de la gent, de les entitats que han muntat la seva parada, dels comerços que s'hi han afegit i a tota la gent que està col·laborant i sobretot també a tots els tècnics de l'Ajuntament que estan fent possible que això sigui una realitat avui. Recordar que tenim els alumnes del Servei de Català que estan aquí servint-nos menjars a diferents països, que tenim a la biblioteca, dintre de la biblioteca tenim un recull, una exposició
del Club de Lectura. Per si voleu saber què és el Club de Lectura, quins llibres es llegeixen, quina activitat hi ha i com inscriure-us, podeu anar entrant també a la biblioteca, paral·lel a que es vagi tocant. Primer de tot és escoltar la Joània i després podeu entrar a la biblioteca a veure què és el Club de Lectura. I d'altra banda us animo a seguir gaudint de les parades que tenim. Moltes gràcies. D'entre tots els actes organitzats, com la xocolatada popular a càrrec de l'ASEP, la lectura de poemes dels alumnes del Servei Local de Català, les actuacions musicals van acaparar gairebé tot el protagonisme d'aquesta diada. Sobre l'escenari van actuar grups i artistes locals com el duet de Slothis o el cantautor anglès Richie Triangle. She's a rich girl, she don't try to hide it, diamonds on the soles of her shoe. He's a poor boy, empty as a pocket, empty as a pocket, and nothing to lose. Sing ta-na-na, ta-na-na-na, she's got diamonds on the soles of her shoe. Sing ta-na-na, ta-na-na-na, she's got diamonds on the soles of her shoe. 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 She's got diamonds on the soles of her shoe. Well, that's one way to lose these walking blues. And diamonds on the soles of my shoe. And she has physically forgotten, yet she slipped into my pocket with my car key. She says you're taking me for granted because I pleased you. Wearing diamonds on the soles of my shoe. And I can say, ooh. Everybody knows what I'm talking about. I said everybody knew exactly what I was talking about. Talking about diamonds. She makes the side of a teaspoon, he makes the side of it. The poor boy changes his clothes and puts on aftershave to compensate for his ordinary shoes. And she said, honey, take me dancing, but they ended up by sleeping in a doorway by the bodegas and the lights all over Broadway, wearing diamonds on the soles of my shoe. And I can say, ooh. Everybody knows what I'm talking about. I said everybody here knew exactly what I was talking about. Talking about time. People say I'm crazy, I've got diamonds on the soles of my shoes, yeah. Well, that's one way to lose these walking blues. Diamonds on the soles of my shoes. And you sing ta-na-na-na, ta-na-na-na-na, ta-na-na-na, ta-na-na-na-na, ta-na-na-na, ta-na-na-na-na, ta-na-na-na, oh, ta-na-na-na-na-na-na. Surt sol soler, tots tenim fred, vine per Sant Jordi, vine sol soler. A aquesta festa de Sant Jordi 2013 va ser on van oferir la primera actuació musical la Tània Fisas i el Joan Manyer.
Tots dos, sota el nom artístic de Joania, van oferir al públic cançons populars alternant entre temes infantils i altres molt més simbòlics com la gavina o l'estaca. Hem volgut cantar una cançó que dediquem a totes les parelles, però molt especialment a les parelles de gent gran que hi ha a la Palma, encara que estiguin al poliesportiu. És una cançó d'en Serrat, de l'any 67, i en una estrofa diu: i per Sant Jordi ell li compra una rosa embolicada en paper de plata. I per Sant Jordi ell li compra una rosa, mai no ha oblidat aquesta data. Els vells amants. Els seus cabells el temps ha tornat blancs, les seves mans nervioses i arrugades. Els seus cabells el temps ha tornat blancs i un xic més trista la seva mirada. S'estimen com jo voldria ser estimat, si els costums que segueixo permeten. S'estimen com jo voldria ser estimat quan l'esperança comenci a estar seca i s'agafen les mans els vells amants i recorden com ahir les flors que van collir. I s'agafen les mans els vells amants, es miren i ho saben tot, no es cal dir res, cap mort. On els vells viuen es va aturar el temps amb el retrat que la paret penja. On els vells viuen es va aturar el temps després que es varen casar aquell diumenge. La ràdio antiga i el rellotge gran i el cobretaula carregat de randes. La ràdio antiga i el rellotge gran que encara sona d'hora en hora amb mantra. I s'agafen les mans els vells amants i es bressolen cada nit com dos infants petits. I s'agafen les mans els vells amants i es pregunten: estàs bé? Avui no et fa mal res. I per Sant Jordi ell li compra una rosa embolicada en paper de plata. I per Sant Jordi ell li compra una rosa, mai no ha oblidat aquesta data. I pels carrers s'han perdut els amants, no tenen por, no tenen pressa. I pels carrers s'han perdut els amants amb una flor i la seva tendresa. Bé, el grup ha començat a sortir, doncs, a veure, les ganes d'un de tocar la guitarra, de trobar una veu que també volgués cantar tranquil·lament i buscant cançons que ens agradessin. I llavors, doncs, la idea, vam començar una miqueta ajuntant-se i ha anat fructiferat amb alguna cosa, no? I vam decidir començar per Sant Jordi, ens ho van dir els del Punt Jove, i va, posem nom. Doncs, quin nom? Joan Tània, doncs mira, vam posar Joania. La intenció nostra de moment és anar preparant cançons que ens agradin, tenir unes quantes cançons per cantar i fer les col·laboracions que puguem. Si ens ho diuen els del Punt Jove, si ens ho diuen una altra diada, ens ho diuen diferents jocs i a veure el que pugui ser, estem oberts. I com heu vist la gent, el públic, la participació?
Bé, a la gent li agrada i penso que el dia de Sant Jordi és un dia per diferents tipus de grups i hi ha hagut de tot, ha hagut gent que ha cantat en anglès, amb guitarres acústiques, nosaltres en català. Bueno, és un dia ideal per la pluralitat, no? I penso que la gent estava animada. Aquest any que han concentrat tota la gent aquí a Plaça Cervantes, que no passen cotxes, també ha sigut interessant al carrer. Per acabar de rodonir la festa del Viu al Sant Jordi a la Palma, diferents comerços i empreses van disposar paradetes al voltant de la plaça, com l'Impuls, la Xaropa, Global Jardineria, Ginai Nuime, l'Àmfora o el Centre Quiropràctic Quirolife de Molins de Rei. Al Visiset em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca a on estem tots lligats, si no podem desfer-nos mai no podem caminar. Si estirem tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però si se't fa molt temps ja les mans se'n van escorjant i quan la força se me'n va ella és més ampla i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que en Siset costa tant que a cops la força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant. Si estirem tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. L'avi Siset ja no diu res, mal vent que sol envoltar. Ell qui sap cap a quin indret i jo aquí sota el portal. I mentre passen els nous bailets estiro el coll per cantar el darrer cant d'en Siset, el darrer que em va ensenyar. Si estirem tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. I ens podrem alliberar. Visca la terra!